És un acord en el qual l'Ajuntament de Barcelona cedeix al Govern de Catalunya dos solars a la zona franca perquè el Govern de Catalunya hi pugui construir dos centres penitenciaris, un de caràcter ordinari i un de caràcter obert. I en contrapartida d'aquestes operacions, el Govern de Catalunya cedeix a la ciutat i, per tant, cedeix al conjunt dels ciutadans els terrenys que actualment ocupa la Model i també de... els ven i els de Trinitat, a la presó de la Trinitat. Amb aquest conveni el que avui fem és fer que comenci el compte enrere pel tancament de la Model. D'aquest conveni se'n desprenen compromisos molt concrets, compromisos que de manera immediata es començaran a desplegar. Per exemple, en el termini d'un mes estableix el conveni que s'ha de formalitzar l'escriptura per la compravenda de la finca de la propietat de Trinitat Vella. Podrem construir a Trinitat 265 nous habitatges socials, 110 per reallotjaments que ja estaven previstos, però podrem, per tant, guanyar habitatge públic, que sabeu que és una prioritat de primer ordre a la ciutat.